Estem a Subirats, Alt Penedès, concretament a la Font Clara. La Font Clara està just al costat de l'Avern i permeteu-me que faci la broma oportuna de rigor en relació al nom. L'Avern, primer esglaó a l'infern. A l'infern devia ser on estava la família Olivella, que era qui pertanyia a aquesta font, quan la seva filla petita, na Clara, va caure malalta. D'entre totes les fonts que hi ha al municipi de Subirats, que n'hi ha moltes, n'hi havia que tenien aigües curatives. I diuen que els Olivella van anar d'una en una intentant donar-li a la Clara aquelles aigües que li poguessin resultar millors per recuperar la salut. La font definitiva va ser la d'aquí darrere. Va passar a dir-se la font, en lloc de la font de Cals Olivella, la Font Clara, per recordar-nos d'aquella noia tan preciosa i tan bonica que va curar-se amb les seves aigües.